Silencis forçats és una exposició que vol lluitar contra l'estigma que pateixen les persones amb trastorn mental. És el seu objectiu principal, per això l'hem feta. Un museu del segle XXI pot ser un espai de trobada on s'analitzin temes importants per la ciutat, per la ciutadania, i a Sant Boi, precisament, és una ciutat que té una tradició de molts anys amb la salut mental. Aquí la gent té tracte amb les persones i d'alguna manera, de manera intuïtiva, de manera normal. Els samoians tenen un sentiment especial envers els malalts o un tracte especial envers els malalts? I jo et dic, sí, assegurat. Per què? Per què l'altra gent no li té? És que són més dolents, és que són d'una altra manera, estan fets d'una altra fusta? No, no és cert. És simplement el desconeixement. El desconeixement és el que farà els estigmes. El desconeixement, sigui per raça, sigui socialment, sigui perquè no el comprens, tot el que forma part del desconeixement és una lacra social. Com pensem que amb aquesta exposició podem ajudar a les persones que tenen un trastorn mental? Si la gent té informació, si la gent sap com els han tractat al llarg de la història, o millor dit, com els han maltractat al llarg de la història, ens adonarem de com no s'ha de fer. I d'aquesta manera, suposo que amb el coneixement del passat podrem tindre un futur millor per a aquestes persones. Jo soy feliz. Nadie se mete conmigo. Soy el favorito de la madre tierra. Los espíritus me escuchan. Yo seré el chamán de mi aldea. Seré quien hable con los dioses. Tendré poder. He tenido mucha suerte. Mirad, si no, a mi amigo Chu. ¿Por qué teatro? ¿Por qué actividades expresivas? Fundamentalmente por dos cuestiones. Primero, porque ponen en juego y son una práctica permanente, un reto permanente de crecimiento de todas las capacidades y habilidades de las personas, de todos, es decir, de las personas con trastorno mental y de los que estamos movilizándolas, ¿por qué no?, de todos. Segundo, y sobre todo, porque es reconvertir y dar la oportunidad de que los papeles cambien, en el sentido de que en el teatro, que es básicamente donde nos estamos centrando en el tema de Imagina, ¿no?, en la propuesta de Imagina, significa un cambio de roles bestial, significa pasar de paciente a agente, de espectador a actor, de asumir la voz, de estar ahí y de ser uno más. Básicamente es esto. Para llegar a ese nivel, significa que lo que está por encima, siempre, y lo que está en juego encima del escenario es la persona, no la patología mental. Todo lo que dices tú, llegar a radicalizar ese estigma, esa palabra que no me gusta, ese estigma que hay sobre la esquizofrenia, que una persona normal de cada día escucha esquizofrenia y lo entienda de otra manera. Bueno, que psicológicamente, o sea, que le digan esquizofrenia y no piensen, pero lo importante es eso, que la gente llegue a escuchar esquizofrenia y no se asuste. No se asuste. ¿Me entiendes, no? Que tú conozcas a alguien, no, yo tengo esquizofrenia y ya se aparte de ti, se separe de ti. Eso lo, y cómo, bueno, pues yo pienso una informando cosa. Informando mucho, haciendo charlas. Los medios de comunicación tampoco ayudan mucho. No, nada. Los medios de comunicación no ayudan nada. Convertir el discurso de la integración en una realidad, ¿no? Supone poder participar desde el tomar la palabra, que sean las personas que padecen la enfermedad mental las que puedan estar presentes cuando se habla del tema, pero no solamente presentes, sino que su opinión es fundamental. El poder colaborar, el saber que la sensibilización de la sociedad es una tarea de todos y ellos son los protagonistas. Lo somos todas las personas, pero también, sobre todo, las personas que lo padecen, ¿no? Las familias, los usuarios. En ese sentido, desde luego, es una oportunidad. Es una oportunidad de apertura y de integración social. Además, es una estructuración como tal, la exposición, ¿no? Es como una reflexión, como tener un momento de parar y poder pensar, ver la trayectoria, ver lo que ha sucedido, por qué el estigma, cuál es nuestro posicionamiento y qué podemos hacer, ¿no?
Silencis forçats s'estructuraria bàsicament a partir de quatre eixos. El primer eix és com s'han tractat les persones amb trastorn mental des de la prehistòria fins a l'actualitat. El següent és com s'han tractat a les persones amb trastorn mental als diferents centres psiquiàtrics dels hospitals vinculats a la Diputació de Barcelona, com seria Sant Boi, Martorell i Santa Coloma de Gramenet. I un altre eix de treball és quina és la visió que s'ha tingut de la salut de les persones amb trastorn mental des de diferents punts de vista, des del poder, des de la faràndula, des de l'art, des del món científic. Quina és l'aportació de les persones amb trastorn mental a l'art, a la pintura, a la literatura, al món de la ciència. I per últim, l'eix temàtic que ens ha agradat treballar ha sigut les connexions de les persones de peu vinculades a la salut mental a Sant Boi. Hem fet xerrades, hem fet jornades inclusives amb joves, hem fet passis de pel·lícula, hem fet visites al psiquiàtric. Això és un altre nivell de treball que forma part també de l'exposició, perquè l'exposició no només són lletres, fotografies i vídeos, sinó que també són les vivències de les persones i els testimonis d'aquestes persones, de les associacions i dels treballs dels professionals que estan treballant tots en el mateix objectiu, que és millorar la vida de les persones que tenen trastorns mentals. Ara, ¿todavía no crees que la niña está mejor en Sant Boi? ¿Viste lo bien que se lo pasaba en la sala de música? Sí, però cada vegada hi ha més gent a Sant Boi i menys gent que paga. Molta gent de la beneficència. I no sé com acabarà tot això. Jo tampoc sé com va acabar això, querida. Però de moment tenem a Clara en bones mans. Nadie sabe què ens depararà el futur, Sara. Nadie lo sabe.